I més noves creacions, en aquest cas la del joier català Enrique Majoral, resident a Formentera, i la violinista i vicencalina Tur, que han unit la seva creativitat per elaborar una peça d'allò més genuïna. Aquí la teniu, és l'anell gresol de mà. És aquesta, entrellaça les illes de Venècia i d'Eivissa, combinant el disseny bizantí amb el de l'emprendada, així com la connexió del gresol a la sal d'Eivissa, que també arribava a la Venècia de l'antiguitat. Una nova proposta del projecte creat amb, en què, segons Majoral, la joieria dialoga amb disciplines com la música, l'arquitectura, la literatura o la gastronomia. De 18 quirats, aquest anell té forma de petit receptacle amb un corall i una perla a dins que simbolitzen el fons de la mà. Coronat amb 8 diamants, només se'n faran 21 unitats i el seu preu pot arribar a ser de 2.000 euros. És un recipient que a l'interior és de color blau, que és el mar o el cel, i a dintre conté una perla de roca i un tros de corall, corall mediterrani. I després té uns brillants a fora, que li donen llum, aquesta llum nostra també del Mediterrani, i tot això tancat dintre un recipient. No? Té un aspecte barroc, com ha de ser, i per tant també té una mirada sobre Venècia i sobre Eivissa. Una escena de la vida de Venècia que me gusta especialmente, que es en la ascensión, cuando el dux tira un anillo al mar como desposorio con el mar para que el mar, bueno, pues para que sea propicio con las flotas y como una señal de dominio sobre el mar, ¿no? Y eso me pareció una idea muy bonita, la de tener un anillo que fuera también el desposorio de Eivissa con nuestro mar, con el mismo Mediterráneo.